encara avui es fa imprescindible seguir treballant conjuntament i coordinadament en la implicació de totes les administracions i agents socials per a l'erradicació de totes les violències masclistes i la reparació de totes les supervivents. Intentem educar amb igualtat, sobretot pensant en aquestes nenes que el dia de demà puguin tenir un futur ben diferent al que moltes dones avui estan tenint.